Bona vesprada, benvingudes, benvinguts. Com sabeu, des de l'Institut Valencià de Cultura ens agrada molt anar més enllà del que és la pura exhibició de les nostres produccions o dels espectacles i en aquest sentit crear tota una constel·lació d'activitats com per exemple esta trobada que anem a gaudir avui. Arran de la polèmica, absurda o no, és un dels temes, suposo que d'esta taula redona, arran de la polèmica provocada pel cartell de la nostra producció, Poder i Santedat, hem plantejat, hem considerat oportú plantejar una taula redona amb el significatiu títol de Llibertat d'expressió i cristianisme. Tenim el plaer que ens acompanyen Joaquim Bosch, que és magistrat i portaveu territorial de Jutgesses i Jutges per a la Democràcia. Ens acompanya també Montserrat Escribano, professora i teòloga, evidentment Manuel Molins, que és autor de la nostra producció de Poder i Santedat, i Joan Carles Martí, redactor cap de Cultura del Levante el Mercantil Valenciano, que actuarà com a mestre de cerimònies. Moltes gràcies i vos deixo ja amb els nostres convidats. Gràcies. Què tal? Bona vesprada. Quan parlava tant en Manolo com en Montserrat com en Ximo, i sobretot donat que el tema dona per a molt, anem a fer algo molt àgil en el qual jo intentaré provocar determinades preguntes, inclús promoure el debat i després d'un temps deixarem que vosaltres que esteu per ací digueu alguna cosa. Jo no volia passar la circumstància per dues coses, dos motius ben actuals. Mentre nosaltres estem ací, tota França està celebrant i condenant l'assassinat de Samuel Paty, que és el professor que van decapitar perquè en les seues classes va mostrar unes caricatures de Mahoma. Un tema de les classes que Manuel Molins ja va tocar en el Moviment, que és una obra de teatre que vam veure tots just fa un any, en el Micalet. I després, com que Molins, arran de la polèmica del cartell, jo crec que no de l'obra, perquè els sectors més reaccionaris jo crec que es van centrar en el cartell, no en el que és la peça teatral i molt menys el text, del qual tenien oportunitat d'haver-lo llegit des de fa un any, quan va estar premiat 3 anys, per 3 i 4. Però per començar volia referir-me a algo que ha passat esta vesprada o avui mateix, que igual alguns de vosaltres sabeu i altres no. Avui s'ha estrenat un documental en el Festival de Cinema de Roma que es diu Francesco, que parla sobre el Papa, on el Papa ha reconegut que no s'oposa a les unions civils dels homosexuals. Tot i que l'obra de Molins toca el tema de l'homosexualitat en l'Església, jo crec que tant a ell com a mi m'interessa més la relació de poder que no tant la de l'homosexualitat toca ells tan essencialment. Per això volia preguntar-te, en primer lloc, què t'han semblat les paraules estrenades avui en el documental del papa Francesc, al qual tu m'has dit sempre moltes vegades que li tenies molta confiança en el seu papat. Sí, bé, me posaré així perquè, com sabeu, la meva paté té aquests problemes. A veure, i sí, el papa Francesc és un home que jo sempre he confiat prou en ell. De fet, alguns de vosaltres sabeu, algun company que hi ha per aquí, al principi de tot, quan ell va ser elegit papa, i jo vaig proposar que començar la reacció a insultar-lo i a dir-li totes aquelles barbaritats, jo vaig proposar que creàrem una associació d'amics del papa Francesc per donar una altra visió, per d'alguna manera contrarrestar tot allò. No, allò no va prosperar, no ho van fer,
Probablement perquè jo tampoc no vaig insistir. I bé, vull dir-te que sí, que jo és un home que sí que en principi me'l crec. També és veritat que també es diu en l'obra, i no faré ninguna mena d'espolio, o com se dic això? Espolio. Sí. Espolio és una altra cosa. Sí, sí. Que també ha fet l'Església. També ha fet l'Església. D'espoiler d'estos, que a vegades ha donat la impressió que és més de declaracions, titulars de diari, que de fets. Hi ha un cas que és el cas de la Mary Collins, que és una dona violada, etc., que ell la va cridar per a que estiguera en una comissió per a tratar els abusos, però ell al final va haver de dimitir perquè honestament pensava que sí, l'home tenia molt bona voluntat, l'home tenia molt d'interès en que les coses se feren clares, però que tampoc acabava de concretar. És molt complicat perquè hi tenim tot el tema del poder, i el poder real, com sol passar, no està, crec jo, en el papa, sinó que està en altres elements, que ara no diré, que s'analitzen en la meva funció, perquè la funció es diu poder i santedat. I en aquest aspecte, si me deixa continuar una miqueta, fixeu-vos que jo vaig treure el títol invertint un títol d'un periodista que es dedica a la informació del Vaticà, un home molt interessant i molt important, que ell té un títol en italià que es diu Santetà e Potere. Per tant, jo vaig dir potere e santetà, poder i santedat. Per què? Perquè d'alguna manera en la primitiva església el que interessava era la santitat, buscava precisament més aquest món que venia de l'Evangeli, dels primers testimonis, etc. I després l'església arriba al poder. I aleshores, claro, ara estem en el poder. El poder arriba a la santitat? Potser sí, no diré jo, no negaré ni afirmaré res en contra ni a favor. Però quan entrem en el mecanisme del poder és un mecanisme que s'alimenta a si mateix. Ho sabem per la història de la filosofia, per la història de la política, etc. Per tant, ahir tenim un problema. I ara estem vivint tot també, és a dir, tot l'escàndol que s'ha muntat per un cartell que al capdavall, ho dic honestament, encara que potser sembla cínic, no ho soc. La primera volta que jo el vaig veure pensi en el Dòmun, no sé, molts recordareu del Dòmun, que anàvem per ahir recollint diners i tal, i era besar les negrells i tot aquell. Jo, honestament, la primera vegada vaig pensar en el Dòmun, després ja no, després ja veus que està inspirat en unes fotos del papa Ratzinger i que està tratada a la manera de Banksy. Però bé, això ja és una posterior. La primera impressió que em va donar va ser aquesta. Per tant, jo d'entrada no vaig entendre la cosa. Sobretot per una cosa que acaba de dir el Joan Carles, i és que el text està publicat fa 3 anys. El text guanya el premi en octubre de Pere Capellà, l'octubre del 17, i se publica en desembre del 17. I després l'any passat apareix també en el primer volum de les obres completes. Per tant, s'han tingut, i més encara, els senyors de Vox reben un periodista, ho va investigar i m'ho va enviar, periodista de Público, no donaré noms perquè no cal, però hi va investigar els regals que se li havien fet a Vox, entre ells l'Institut Valencià, Alfons el Magnànim, els envià un volum de les obres completes. Per tant, han tingut temps durant més d'un any de poder-lo llegir. No l'han llegit perquè no els interessa la lectura. Si em permets, podem analitzar el tema judicial, ja que tenim el magistrat Bosch, sobre l'oportunitat dels límits de llibertat d'expressió. Ja sé que contestaràs que qualsevol té dret a presentar una demanda sobre l'honor, que ha hagut una dels advocats cristians, que realment després la Fiscalia no l'ha donat viabilitat judicial. La pregunta és, en el segle XXI estem pitjor en llibertat d'expressió que fa uns anys? Bona vesprada a totes i a tots. La veritat és que és una cosa curiosa que en els últims anys s'han reactivat tipus penals que durant dècades havien estat pràcticament adormits. De fet, hem vist en els últims temps tot allò de la processó del coño insumiso, el tema de Willy Toledo, el fotomontatge del Crist que es va fer un xaval d'Andalusia. El rapero. Ha hagut un reviscolament de tota una sèrie d'actuacions vinculades
vinculades a la llibertat d'expressió i en molts casos al tema de sentiments religiosos. Jo crec que és important remarcar fins a on arriba la llibertat d'expressió en relació amb la llibertat religiosa. La llibertat d'expressió, com sabem, és essencial en una societat democràtica perquè és un vehicle de pluralisme. En una dictadura és difícil que hi hagi llibertat d'expressió perquè allò és partido único, podríem dir. El pluralisme va vinculat sempre a la llibertat d'expressió i, com ha dit el Tribunal Constitucional i el Tribunal Europeu de Drets Humans, la llibertat d'expressió no empara únicament allò que pensa la majoria o allò que pugui ser políticament correcte o comúment acceptat, sinó que també empara crítiques molt dures, allò que incomoda, allò que desagrada, fins i tot allò que irrita. Els límits de la llibertat d'expressió encara estan més reforçats en una creació artística, en una obra literària, en una pel·lícula, perquè són mostres, diríem, de ficció que difícilment poden suposar un atac directe als drets d'altres persones. Sí que té límits la llibertat d'expressió. No se pot, en la paraula, amenaçar a ningú, no es pot incitar de manera efectiva al terrorisme, n'hi ha una sèrie de límits, però aquests límits no haurien d'estar emparats i per això jo crec que seria més que necessària la derogació del delicte d'ofensa als sentiments religiosos. No defensa de cap manera que ningú falta el respecte als sentiments religiosos. El que dic és que el dret penal no pot ser la resposta a això, perquè les lleis penals han de protegir drets de les persones i no sentiments. El dret penal no està per protegir els sentiments. El dret penal està per protegir a qui vulgui anar a missa i no li deixen, a qui vulgui fer actes propis de la seva religió i siga coaccionat per a que no es cometa, això és la llibertat religiosa, però no per a que les persones no es molesten per una crítica, per una obra de teatre, per un article d'opinió, per dur que siga. És a dir, si no n'hi ha amenaces, coaccions o incitacions a l'agressió, això forma part del pluralisme d'una societat democràtica. Moltíssimes persones se molesten en els seus sentiments igualitaris quan un bisbe, per exemple, ataca l'homosexualitat o defensa la discriminació de les dones dins de l'Església. La gent molt ofesa quan passa això i no per això anem a condenar penalment a un bisbe. Montserrat està així amb un currículum extens tant teòric com docent i parlava ara de les dones i l'Església. Tu has llegit el text, tu has vist l'obra, t'has sentit ofesa? Personalment, bona vesprada. Personalment no crec que l'obra, i crec que cap obra de teatre que siga seriosa pot incitar al respecte, als sentiments de les persones. Personalment jo no vaig sentir això i sobretot perquè vaig tindre la fortuna de que el propi autor me va enviar l'obra i sí que el primer que vaig fer és llegir l'obra. I, a més, vas poder contrastar en Manuel moltes de les parts que tenia i poder gaudir d'una conversa llarga i una conversa teològica. Que el primer i el més important d'una obra de teatre és el text. I el text, clar, necessites temps, necessites dedicació i necessites un temps intel·lectual per a poder aprofundir en l'obra. Després està la representació, que de fet la recomana a tot el món, perquè crec que en aquests moments... També els teus alumnes de la Facultat de Teologia? Sí. Hi ha algun cartell en la facultat sobre... Com? Hi ha algun cartell de l'obra en la facultat? No n'hi ha. Saps que el cardenal Cañizares va ser un dels primers que sense llegir l'obra, només amb el cartell es va manifestar. Heu parlat en classe sobre això? No hem tingut encara temps de parlar de l'obra, però sí que en parlarem, per almenys, i crec que una cosa teològica molt important és el debat i el contrast de les idees. No sé si l'alumnat en aquest moment de la Facultat de Teologia està molt obert al debat i si està molt obert a tindre idees que siguin per a contrastar. Però de fet, jo quan vaig veure el cartell, de primer me va sobtar, no? I dius, ostres tu, el primer que vas pensar és s'han passat, és Bansky, no? I vas dir, quina capacitat de donar un pas al front. Però després també vas pensar que era una metàfora de l'Església, que si que tinguérem una mirada teològica d'un cartell com aquest, podríem dir que és un convit
a l'óscul de la pau, que es un elemento teológico, que es, lo digo en castellano, al beso de la paz. Y que la Iglesia debería ser esto. Esto es a lo que estamos invitados dentro de la Iglesia, a ser abrazo, a ser paz y a ser un lugar de protección para todo el mundo, especialmente de la infancia. I que un poc este cartell era un poc visionari, perquè diem, bueno, tant de bo l'Església fórem, i els cristians, fórem això, un lloc de refugi, de consol i especialment... Saps què passa? Que quan es va produir la polèmica sobre bàsicament el cartell, que sabeu que alguns dies va aparèixer absolutament esborronat, jo dic, és que la gent no coneix a Molins, molts dels que esteu així el coneixeu. Molins va estar a punt de cantar missa, ho diré ell va estudiar al seminari de Montcada i és d'Alfara, del costat, i no només això, ell comença en el teatre en el mateix seminari. Jo recordo que ell em contava que el descobriment escènic i després la dedicació a la dramatúrgia que ja ha tingut es fa precisament en el seminari quan comenceu realment unes significacions òbviament religioses i després, sí, no ho contesto perquè si no se mos faria la matinada i encara no n'hi ha toque de queda, però després Molins és el primer empleat del València Cinema d'aquella època que després va provocar moltes coses, que és absurd que ell vulga, com els advocats cristians deien, fins i tot caricaturitzar tota l'Església. Tu, quan vas rebre les primeres notícies sobre la polèmica, què és el que vas pensar? Home, jo el que vaig pensar honestament és que era una polèmica artificiosa, o sigui, que era una polèmica bàsicament política, de gent que no havia llegit el text i que l'únic que els interessava era això, carregar-se al PSOE, a Compromís, al Botànic, a qui siga, és a dir, als que no són ells. Ho vaig pensar, ho vaig dir i segueix pensant-ho. Jo segueix pensant que no hi ha més causa que una causa estrictament política, perquè tenen una concepció patrimonial del poder i aleshores, com el poder és seu, el poder de tant en tant el deixen a uns altres, però quan passen un determinat temps han de recuperar-lo i aleshores munten els numerets aquests. Una cosa que jo sí que volia dir a aquest respecte és que l'obra passa en el Vaticà, però és important, anem a veure, dues coses, seré ràpid, no us preocupeu. La primera qüestió és que la meva obra, si se farà completa, són 6 hores, això ho tenim experimentat, són 6 hores, i per tant s'ha hagut de tallar, s'ha hagut d'ajustar més o menys a un temps més o menys convencional que així estem acostumats. Si això fos a Berlín faríem les 6 hores, però això no és Berlín, no és que sigui ni millor ni pitjor, simplement que no és Berlín i estem acostumats a una altra duració, una altra cosa. Per tant, el que veureu, si veniu a veure o el que heu vist, si ja ho heu vist, és una visió que jo estic d'acord en Paco Zorín, en general, en el director, hem acordat, no diré tot, perquè tot això no se dona ni a les millors famílies, però sí, un tant per cent molt important, sí que hem estat absolutament d'acord. Ell ha tirat i ha subratllat aspectes que jo no subratllo en el meu text, i els que coneixeu el text i heu vist la funció ho veieu. Ella mateixa me comentava algun aspecte que, en fi, no cal ara traure, però que és normal, perquè jo i la casa el vam acceptar, el vam proposar com a director i per tant és normal que també hi hagi coses que és la seva visió i hem de respectar-la. La segona cosa que volia dir és que, per tant, no insistir, és una visió la que veureu, d'una obra d'unes possibles 6 hores, plena de matisos, de coses, és una obra que dura 2 hores i mitja i que potser que no se fa llarga, ja ho veureu, us ho passareu molt bé. Després, una cosa que vaig escriure jo en el meu escrit sobre el text, que no sé com se pot llegir, però la història diu, el meu text diu, la història se concentra al Vaticà, com podria situar-se en un altre lloc. Però aquest estat és especialment significatiu per ser el centre espiritual del catolicisme mundial, alhora que un niu de notícies contràries a la fe i un eixam de jocs de poder contraris a la santedat. Aquesta és la raó.
És a dir, jo defense, ja sabeu que la paraula sodomia, alguns ja me coneixeu, i no ho dic jo soles, ho diu moltíssima gent, la paraula sodomia no té ninguna connotació de tipus sexual. Si mireu i rellegiu l'Antic Testament, Gènesis 19, o si mireu i revireu Mateu capítol 11, trobareu el mateix. És senzillament la negació dels drets d'asil, la negació de l'acollida, del respecte a l'altre. Allà en l'Antic Testament són els 2 àngels de Sodoma, però això és tan important el meu subtítol. I aquí, en el Nou Testament, va Jesús a Cafarnaum i no el deixen entrar. Per tant, això és important. Jo parlo de l'Europa sodomítica, una Europa que és incapaç d'acceptar el que ve de fora, que no és capaç de complir les lleis de l'acollida, les lleis de l'asil, i que hi ha moltes maneres i possibilitats. Per tant, centrar-ho en el Vaticà tenia un doble valor. Per una banda, també és d'alguna forma sodomític en aquest sentit que dic jo, i en segon lloc, perquè és un centre espiritual de primer ordre mundial que està transmitint de vegades missatges absolutament contraris al que podem trobar en l'Evangeli. Abans, magistrat, tu comentaves algunes legislacions penals religioses, civils, etc. En el cas Paty de França hem vist com l'Estat no només parlava de fraternitat, igualtat i llibertat, sinó també de laïcitat. El fet que l'Estat espanyol siga, o que encara estigui el concordat en vigor, i, opinió particular, que molta de la magistratura siga religiosament militant, possibilita que determinats recursos contra la llibertat d'expressió siguin acceptats? En realitat pot semblar estrany, però fins ara la judicatura ha desestimat, que jo sàpiga, totes les accions contra el delicte de sentiments religiosos. Si ens fixem, des del cas Willy Toledo, el tema del coño insumiso que comentava, el cas del Cristo de Crae que va cuinar, el cas dels Carnestoltes, recordo un cartell que es va fer també a Galícia, on estava el papa, diríem, disfressat de Carnestoltes. Només n'hi ha que una sentència de condena que jo sàpiga, i és perquè era el xaval aquell que es dedicava a la collita de l'oliva, que va acceptar la culpa perquè segurament el va assessorar malament l'advocat. Si no ho haver acceptat, clar, si ho accepta que és culpable, el condenen, però si no se conforma, no el condenen. Per tant, jo crec que és important remarcar que en línies generals la jurisprudència altra cosa seria altres problemes jurídics, com per exemple relacionats amb la confessionalitat de l'Estat, que és un problema diferent. Però en tema d'ofensa a sentiments religiosos, jo crec que en línies generals els tribunals han sigut molt restrictius, com marca la pròpia jurisprudència europea. L'escarni, el delicte parla d'escarni, que és una burla greu als sentiments religiosos. I s'ha considerat sempre que això és impossible que siga en un espai artístic, en un espai festiu, i que en tot cas podria ocórrer, sempre ho han dit els tribunals, en sentit negatiu, si això afecta a gent que està en un temple, per exemple, i l'escarni li impedeix exercir la seva llibertat religiosa, però això s'ha argumentat sempre en sentit negatiu, mai en sentit de condena. Podria passar, però en el cas del senyor Crae no concorren aquests requisits perquè està en una televisió i per tant no pot passar això. D'altra banda, també afegís que pel que comentaves del concordat, jo crec que és clar que n'hi ha elements del concordat que són contraris al principi a confessionalitat religiosa. Que se diu, no som un estat laic perquè som aconfessional. En realitat, aconfessionalitat en el context constitucional vol dir laïcitat. El que passa és que el desenvolupament del nostre estat constitucional no ha anat per ahí, però el marc constitucional permetia perfectament anar per ahí. El que passa és que ningú s'ha atrevit ni a qüestionar el concordat ni a qüestionar molts elements en el tema tributari, en el tema de control educatiu, en tantíssimes coses seguim sent un estat confessional. I això és el problema. Montserrat, com a teòloga, dos preguntes, perquè abans Molins sí que ha parlat de les declaracions del papa en el documental sobre
la possible unió civil dels homosexuals? I dos, com a dona i com a teòloga, què penses dels casos de pederàstia en l'Església? És el gran tema que tenim ara a l'Església, és el gran problema. I el que tenim de casos d'abusos, el que estem és un cas tan dolorós, tan profund, i que estem ara al principi. Pensem que és com un iceberg, que estem en la punta, i que darrere aniran molts més casos. Però el que estem adonant-se ara és que, com que estem en el centre de la tormenta, de la tempesta, que és un cas que va no més enllà, perquè el centre i la centralitat són les persones que han estat abusades, però sí com a Església, com a institució, com a poble creient, hem estat un sistema que possibilitava aquests casos, que s'adonaren aquestes figures religioses que fent-us un mal ús d'un poder i acostant-se a una forma clericalitzada d'exercir, han fet tot allò. A mi m'encantaria que el que estàs dient ho diguera la jerarquia. Bueno, en part sí que ho diu, en part. O sigui, perquè la jerarquia en Espanya té un llenguatge un poc diferent, perquè venim d'un estat diferent, tenim una trajectòria no diferent, però sí un poc distinta, però sí que des del propi papat, i este papa sí que va fer tota una sèrie d'events al voltant de, primer, que fora d'aclarir la responsabilitat. Segon, qui tenia aquesta responsabilitat, que es prengueren mesures. I tercera, mai més el silenci. Jo crec que això ha sigut una de les grans errades que ha tingut l'Església. La Conferència Episcopal sí que recomana els casos dels abusos que es denuncien en els tribunals, això sí que és cert. Però a este papa jo l'he sentit oposar-se a que les dones puguen exercir el sacerdoci, per exemple. Clar, és un tema que sempre és un tema contrastat, i realment no n'hi ha cap dubte que teològicament no n'hi ha cap oposició. El que passa és que aquests temes sempre es retarden en l'Església, perquè passa en l'Església igual que en la societat, en això sí que anem un poc a la part. Els temes de les dones sempre poden endarrerir-se i no passar res, sempre n'hi ha temes que passen per davant. Però ara estem adonant-se que el tema de la pederàstia i dels abusos ha començat per la infantesa, però darrere, i que ja estaven abans, perquè n'hi havia molts casos abans denunciats, de religioses que havien patit abusos. I, clar, ara estem adonant-se de tot el volum que té això i que una església clericalitzada no pot ser una església feminista, i una església feminista, si és feminista, s'acostarà a l'Evangeli. I estem en això. I sembla que sí que estem donant passos. Que són suficients? No. Que són prou? No. Però sí que per primera vegada tenim la sensació de que tal volta sí que esta siga una de les primeres vegades que per lo menos la veu de les dones es senga, que senga en una pluralitat, perquè si no seria una tristor. O sigui, com que tenim un sistema que potencia que la meitat de la seva capacitat estiga morta. Això, Manolo, és com... És que diuen, és que n'hi ha poca església en València, però si els que demanen que vaig a València no van a missa, doncs no n'hi haurà. No. Jo he de dir que encara que siga per militància, jo poso la missa en valencià. Els diumenges jo poso la missa en valencià. Des de fa poc, perquè no ho feien abans. Home, no, des que ho fan. El teu amic Amadeu no la posava en canal. Sí, jo penso que sí, que tens raó. És a dir, que hem d'insistir. De fet, en l'obra, és que l'heu llegida o és que vindreu a veure-la, veureu que això és un tema que se trata molt. És a dir, per a mi, una dels personatges, a mi personalment, el personatge que més m'agrada és el personatge d'una teòloga, una tal Marta Martini de King, que són noms que jo utilitzo, claro, perquè Martini ve del cardenal Martini, que és un dels grans que se suposava que anava a ser el papa. Que tenia que haver estat el papa. Exactament. Que era el progre. Com era progre i tal, no el van acceptar. Cardenal de Milà. Exactament. I després el King, que és un homenatge a Hans King. Evidentment, el meu King no té res a veure amb el King, encara que jo me l'he llegit i estudiat molt, i és un home que jo li tinc una certa apreci intel·lectual, si més no.
Bé, aleshores jo crec que això és important. Després fixeu-vos en tota aquesta polèmica que estem vivint que l'obra ja planteja aquesta situació. No faré cap spoiler, ara ho he dit bé, però l'obra planteja la història d'un xaval Lucho al qual acusen d'atemptar contra els sentiments religiosos. I ell, l'obra està jutjat, estan fent un judici i ell està explicant les seues raons. I comença dient fa una declaració davant del jutge i van apareixent els fets, fins al final en què s'acaba. És a dir, que d'alguna manera tot això jo ja pensava, que tot això, el que ha assenyalat abans el Joaquín, que ja pensava jo que algú s'espantaria. Per què? Perquè jo crec que cada vegada més, primer, això de la confessionalitat, el laïcisme de l'Estat, cada dia jo ho tinc més dubtós. Perquè, entre altres coses, després també estem, alguns ja ho diuen, almenys en els diaris, estem en la dictadura de les togues. Això s'ha dit molt en els diaris. Els diaris ho diuen, jo simplement recull aquesta història. Per què? Perquè hi ha molta gent de l'Opus Dei. Me dices, un parèntesis, l'Església i la judicatura són molt semblants. Primera, els bisbes i els jutges se poden jubilar a partir del 75. Després la cerimònia i vestimenta és quasi eucarística, per tant, veig a saber el que dius perquè és molt semblant. No, la Iglesia... Que les empreses que fan els sotanis també fan les togues. Veus? Sí, però jo també veig una relació, per exemple, entre l'Església, les togues i els àrbitres de futbol, o sigui que és que això cada un associa el que vol, perquè els àrbitres de futbol moltes voltes estan, diguem, fent sentències, ja sabem el que està passant, i com sempre van a favor d'uns i van en contra d'uns altres. Bé, és a dir, és un tema de poder, així de clar, és un tema de poder. I l'Església, la majoria de l'Església, jo tinc també algun amic bisbe, per sort, i per sort ningú sap qui és, el qual vol dir que és un bon home, que això és com també hi ha jutges bons, Sí, i sacerdots, evidentment, només faltaria. Però vull dir que el problema és un tema de poder, fonamentalment, i únicament. I tenen encara una visió que encara ve del nacionalcatolicisme franquista. Entonces, esa pèrdua de poder, esa pèrdua és el que sempre els espanta. I ja passa en el segle XIX, o sigui que tots sabem perfectament que el dogma de la infal·libilitat pontifícia, bé, al marge dels continguts teològics o no, que això està molt discutit, és bàsicament un tema de poder. Jo ho puc confessar aquí, no té ningú problema, en primer de teologia, en segon de teologia. El professor que ens donava era el Manquet, uno que després va ser bisbe de València, no? El senyor Sanos. El senyor Sanos, sí senyor. El senyor Sanos es donava de fi de per eclesia, la eclesiologia. I en l'examen final me preguntava el dogma de la infal·libilitat pontifícia. Jo vaig dir, bé, jo estic disposat a acatar-lo, jo l'acate, però jo no ho veig clar. Penso que és una reacció de poder. El papa està perdent tot el poder, recordeu la via Garibaldi, l'ascensió de l'anarquisme, l'ascensió del socialisme, el socialisme utòpic, el socialisme científic, és a dir, l'Església està quedant-se en el que és avui. Per tant, és una reacció bàsicament de poder. Per a mi, el que justifica, almenys històricament, seria això. Una altra qüestió seria entrar en altres camps que no són del cas. Parlem d'un tema que m'interessa, bàsicament en llibertat d'expressió, sobre la dictadura de les togues, i jo suposo que la judicatura no està excessivament entusiasta en que tot acabi en els tribunals, sobretot temes quotidians. No et parla tan sols de la política, sinó com hem arribat a que qualsevol en una obra de teatre, un llibre o qualsevol procés de creació pugui acabar en un tribunal, que suposo que no és per lo que vosaltres esteu. Una pintura. No, sí, però precisaria en nivells dins de la judicatura, que també els hi ha, igual que dins de l'Església, hi ha nivells, hi ha pluralitat clarament decantada cap als sectors conservadors, però en la judicatura també passa això. I en la judicatura jo, per exemple, crec que no n'hi ha un gran entusiasme en que es judicialitzen aquestes qüestions, per dir-ho clar, és a dir, aquestes denúncies, això ni tan sols els sectors de l'Opus, però no els importa que es judicialitzen altres temes per entendre's. És a dir, temes laics, però de repartiment de poder en la societat. N'hi ha sectors religiosos en la judicatura que volen intervindre i volen mostrar el seu poder i volen decidir. De fet, en els últims anys
s'han produït grans processos judicials que han portat als tribunals qüestions essencialment polítiques i que han acabat sent decidides per jutges. Però encara que pugui semblar una contradicció, no els sectors conservadors de la judicatura, per ser religiosos, els agrada que s'arriben a aquests temes, perquè en realitat aquests temes són més perifèrics des de la perspectiva de quins són els sectors de poder en la nostra societat. Una última pregunta i si voleu anem al públic i sobretot per a Montserrat. Jo he entrevistat al cardenal Cañizares, l'he entrevistat, una entrevista, jo preguntava i ell responia. A mi em va semblar una persona intel·ligent, amb independència del que deia, em semblava un tio absolutament, una persona preparada, etc. Tu creus que, sobretot sabent que ha complit 75 anys i que li han donat 2 mesos de pròrroga, que ell és el pastor que es diu els teòlegs en els temps actuals? Tu el veus capacitat per a estar en els temps que estem? M'agraden les preguntes que em fas, perquè... T'has posat en un compromís contínuament. Tu vols que demà no fas a classe en la facultat? No, en sèrio. A mi no sé massa bé, n'hi ha coses que no entenc, que els llenguatges, la manera de posar-ho, també la por, hi ha coses que tens una certa percepció de per què. Però sí que m'agrada pensar què passarà quan l'arquebisbe ja té l'edat que té i tindrà que vindre. I sí que n'hi ha ara, sabeu que ara, per exemple, a Lió, a França, n'hi ha un bisbat que està vacant i que ha estat molt interessant, interessant no és la paraula, però perquè va ser uns dels llocs on més es va patir temes de pederàstia i van ser uns casos molt sonats. Bé, ahir n'hi ha una dona que és teòloga que ha decidit donar un pas i presentar-se. I sabeu que es decidís en torno a una terna, 3 noms que es fan arribar a Roma i que suposadament d'ahir es tria un d'aquestes 3 persones. Ella diu, per què no puc estar jo i ser una d'aquestes 3 persones que estiguen triades? Perquè no té que veure el càrrec d'arquebisbat de la funció sacerdotal i per tant de desvincular-ho. Ella diu, sé totalment que no arribarà jo a ser, però per almenys està fent pensar a la societat i dir, necessitem un altre tipus de religiositat, de formes de religiositat, de maneres d'accedir a aquests càrrecs de poder, perquè així la qüestió, per almenys dins de l'Església Catòlica, és que no és qüestió de que n'hi hagi més dones presents o no, no és qüestió de número o de presència, que també, sinó que és qüestió de que es canvi el dret canònic, de que tinguem els mateixos accessos a l'economia. Pot ser que arribem a ser o no, espero que sí, dones ordenades, però de res servirà si no canviem la dinàmica interna, el sistema des de dins. I això n'hi ha que canviar-ho, jo crec que una de les claus és el dret canònic. En contrapartida, m'oferisc el dia que vulguis anar a les teves classes per a que els teus alumnes em pregunten el que... Moltes gràcies, ho farem. ¿Alguna pregunta entre el públic? Si no, continuem, que allá ni había en principio... Buenas tardes. Lo primero quería agradecer al Instituto Valenciano de Cultura y a Manuel Molins por dar este paso tan valiente. Hablaba Montserrat de contrarrestar la información. Yo hablo como persona que ha experienciado un abuso sexual por parte del cura de su colegio y quería decir que, agradecer que estén llevando a cabo esta labor de sacar la mierda, airearla, para que se pueda convertir en abono. Y estoy de acuerdo con el tema del beso de la paz, de llegar a la paz. Yo me he perdonado a mí misma por cometer un error y perdoné también a toda mi familia, a mis profesores y al padre Mariano. De hecho, yo fui a buscarlo al colegio también para informarme de si seguían su actividad o no. Disculpa, ¿vas a denunciar el tema? No, precisamente por lo que comentas de... El magistrado. Sí, el magistrado, ¿no? El nuevo poder. Yo no puedo.
No puedo. Yo he tardado 30 años. He tardado 30 años en poder recordarlo y en poder aceptarlo, en poder sanarlo y en poder estar aquí hablando, a pesar de que hace un momento estaba con un ataque de ansiedad. Entonces, hay mucha gente, sociedades, Save the Children, la OMS incluso, por derechos humanos, llevan desde el 2016 haciendo estudios. De hecho, la gente que ha podido hablar y reconocerlo, según sus estudios en 2016, ahora mismo aquí, he calculado más o menos somos unas 50 personas, entre 5 y 10 personas de las que estamos aquí, hemos experienciado abusos sexuales antes de los 13 años. De los 13 a los 18 todavía no se contemplan estudios. Bueno, a mí me parece que esto sí que es una pandemia a nivel humano que se lleva dando desde hace milenios. Además, por el poder legislativo, el poder religioso, el poder que sostiene todo esto, toda esta mierda para que no se airee. Y bueno, yo no he podido denunciar porque, como te he dicho, cuando he estado preparada, que fue hace cosa de un año, ya se me había pasado el turno de palabra. Y de hecho James Rose, que es un chico, un pianista, que escribió un libro sobre el tema, él sufrió muchos abusos en el colegio, vive en España, se reunió, tuvo en el 2019 una reunión con nuestro presidente Pedro Sánchez y en la que reconoce que Pedro Sánchez le prometió que el límite, que no caducaría, ¿no? No sé, el término no me acuerdo ahora, que la ley no prescribiría, gracias. Estamos todavía a la espera de esto. Bueno, de todas maneras, quería responder, por un lado, el tema de la burla. Burla grave al sentimiento religioso. Yo siento que hay una burla muy grave en cuanto a las personas que hemos vivenciado esta experiencia. Siento una burla grave, ya digo, cuando el Papa Francisco tuvo la posibilidad, por cierto, soy excatólica, estoy confirmada, pero creo en Dios, sigo creyendo en Dios. Un Dios no a imagen ni semejanza del hombre, otra clase de Dios. Y tuvo la oportunidad de condenarlo abiertamente, y si estoy a lo mejor equivocada, pero creo que no llegó a condenarlo con las palabras, el abuso, la pederastia. Por otro lado, ¿por qué no pide el Papa Francisco, por qué no pide pues que no prescriba esta ley? En los países que pueda, ¿por qué no aboga por algo tan sencillo como que no prescriba la ley? Simplemente eso. ¿Alguna pregunta? Pregunta. Pues me gustaría preguntar sobre el tema, ha dicho Montserrat, que de alguna forma se posibilita estos casos, ¿no? Que estos casos se den. Mi pregunta sería si realmente tuviéramos una educación sexual abierta y asertiva en los colegios, de todo tipo, sin importar si son católicos o no, si esto se podría, digamos, cortarle las alas a esto, porque de pronto este cartel usted me dice, a mí me recordó el beso de la paz. Bueno, yo cuando me daba el beso de la paz en la iglesia, se daba en la mejilla. A mí el hecho de que un adulto, sé que tengo familia que da a sus hijos besos en la boca, ¿de acuerdo? Pero a mí me gustaría lanzar la pregunta de, ¿esto realmente no puede posibilitar cuando un niño no sabe discernir entre lo que es sexo, lo que siente, que su cuerpo siente y se despierta, la educación? Perfecte, doncs Manolo i després Montserrat. Sí, jo Si tu volies algun... el que volia dir-te és que el teu cas, conforme l'has contat, pràcticament el veuràs en l'escena. Sí, pràcticament el veuràs en l'escena perquè és pràcticament el teu cas. I a més també el personatge diu jo no vull denunciar, jo no vull tal, jo perdone, però jo faig la meva vida. És curiós perquè bueno, jo ja he dit abans que me vaig inspirar en la història de la Mary Collins i con la Mary Collins també se'n va anar de la comissió que anava a tractar el tema dels abusos, però és que, claro, depèn. Jo conec molts casos. De fet, els actors per a poder treballar, un dia vingué una família, el xiquet de la qual, un xaval que ara té 18 anys però que fa 5 o 6 anys, va ser insistentment violat, abusat, diríem així, per un col·legi de l'Opus Dei. No vaig a dir noms ni vaig a dir res.
i perquè veieren el dolor que tot això significa, no? I com el silenci, o sigui, la gran coartada del silenci. De fet, hi ha un altre personatge que parla precisament del tema del silenci. Jo crec que això és una cosa espantosa i que, per tant, hem de fer un debat social. O sigui, si no ho traguem a la societat, si no parlem del tema, si ens deixem portar només per en fi, el que diga el senyor Cañizares o el que diga el senyor de Abogados Cristianos, etc., que podrien ser una miqueta més cristians, això és l'opinió meva, resulta que clar, mai no. I el teatre el que té, a diferència del diari, que això ho llegim en els diaris i tant, és la força emocional. Això té una força i una potència emocional que per això, precisament, estan lluitant perquè se suspenga. Diuen les coses que volen dir, que si massa diners per a una producció pública, dius, bueno, massa diners, no ho sé, però vale. El tema dels diners, si voleu, el tratem després. Però la potència emocional que té el teatre no la té ningú altre. I això és precisament el que traten d'eliminar. És a dir, que hi hagi precisament llibertat religiosa, de la qual m'acusa, i si voleu en parlem després, el senyor cardenal, que diu que jo vaig contra la llibertat religiosa. Sí, yo lo primero darte la enhorabuena, ¿no? Darte la enhorabuena por tu valentía, por tu proceso y porque creo que es un proceso humano y de salvación. Y creo que eso es lo que más vale. Segundo, pues bueno, la Iglesia está haciendo un poco lo que sabe hacer, quizá de una manera en estos momentos pues muy demasiado tenue, demasiado taimada, que no está dando respuesta quizá a la gravedad del problema de la que es responsable, pero también siento que la Iglesia, en la parte de responsabilidad que tenemos todos los creyentes, bueno, pues que tampoco hemos estado muy a la altura, porque como Iglesia y como sociedad participamos de lo mismo. Y se han dado casos de abuso dentro de la Iglesia, pero los mayores casos de abuso también eran fuera, y no es cuestión de comparar datos, ni unos son más importantes que otros. Pero sí creo que los creyentes íbamos a misa, y los creyentes estábamos en los colegios, y los creyentes estábamos también al lado del cura, y éramos la madre del cura, y todo eso es como pues una ley del silencio que ha operado tanto dentro de la Iglesia como digo que también fuera. Y que creo que es uno de los casos, o sea, de las causas, no es la única, pero creo que es una de las causas mayores. Estaba permitido, igual que, bueno, pues que están permitidas ahora otras cosas, como es la prostitución, y, bueno, pues son casos de abusos contra las mujeres, contra los niños, y que miramos a otra parte. Es como que, bueno, pues durante un tiempo estuvo permitido. Sin embargo, yo tengo esperanza y quiero pensar que estamos ya en otro momento, y que ahora eso ya no se permite, y que ahora estamos aprendiendo a mirar, quizá muy tarde y quizá muy mal, pero sí que me cabe la esperanza, ¿no? de que lleguemos a una situación en la que en la infancia, en la que las mujeres, en la que toda persona que necesita protección, que sea el centro social. Y yo creo que ahí es donde nos tenemos que poner primero como Iglesia, pero una Iglesia que está dentro de un Estado democrático y que tiene que proteger eso, por lo menos a los más débiles. Estoy totalmente de acuerdo que no lo estamos haciendo, entre otras cosas, porque dentro de los colegios, ni católicos ni no católicos, estamos desatendiendo completamente la educación emocional, sexual y afectiva. Es una de las grandes carencias que tenemos en este momento en la educación y que creo que así nos va como sociedad. O sea, no hay más que ver pues en todas partes, ¿no? Y nuestros jóvenes se educan no por un profesor o profesora que les hable de esto o por alguien responsable, sino que se están educando a través de la pornografía. Y los adultos estamos de nuevo mirando a otra parte. Bueno, pues yo creo que son este tipo de cosas, ¿no? Los que, pues el teatro, las ciencias plásticas, bueno, las artes, ¿no? Nos hacen caer en la cuenta de que la sociedad, este mundo no es suficiente. Y yo creo que esa es la función de los artistas, ¿no? de trasladar esa realidad y llevarla más allá. Y también es la función no sé si de lo religioso, pero sí del misterio, ¿no? de lo que es en realidad pues la parte del amor, que nos puede llevar a mucho más allá y que nos exige caminar y seguir hacia adelante. Y que mucho ánimo, de verdad. Y que estamos contigo también.
Gràcies. Quan Manolo fa un moment ha parlat de poder i santedat, m'ha donat la impressió, perquè també en l'obra apareix, que hi ha una referència molt concreta a un poder econòmic, polític, etc. Evidentment, això apareix també en l'obra. Però a mi ho vaig a referir-me a un poder que hi ha dins de la mateixa Església i que està condicionant la vida de l'Església, de la societat també. I jo posaria com a títol de tota aquesta polèmica, en comptes de llibertat d'expressió, llibertat de realització. Ahir Manolo, no sé si autobiogràficament, perquè ell ho ha dit, ha estat en el seminari fins que estava a punt de cantar missa, igual que el seminarista de l'obra, veu el panorama i es revela, denuncia, i té els entrebancs des de la família que té, per a poder realitzar-se. I diu, me'n vaig. Però crec que hi ha un altre personatge, Retor, que la evolució, la realització, la fa des de dins ja. Bé, Manolo ha estat 11 anys en el seminari, jo vaig ser Retor uns anys, i vaig veure el mateix ja sent Retor. Me'n vaig eixir, no compte la conversa amb el bisbe perquè això seria pornografia, perquè ell estava obsessionat en que una dona, una xica i tal, però no. I jo, quan me n'ix, un company que tenia 8 o 10 anys més, uns 40 anys, em diu, Paco, has fet molt bé, jo faria el mateix, però jo, als 40 anys, ara, on vaig? A vendre cacau i tramús? Em diu, vaig a continuar el cotarro este. Vull dir que enfrontar-se, realitzar-se uno, és molt complicat dins d'aquesta estructura de poder. I, per exemple, jo, quan ens ensenyaven a fer els sermons, al principi se comença així, queridos todos, amadísimos en el Senyor, jo dic, bueno, queridos todos, jo no vull a ningú en concret, és dir, tots, aquí, jo, no? Entonces, jo dic, pues jo tindré que realitzar-me jo. Això no era possible, és dir, no era possible, a no ser que... Aleshores... A tu t'ha agradat? L'obra t'ha agradat? L'obra, que t'ha agradat? Moltíssim, moltíssim, és dir, a mi m'ha emocionat perquè he connectat. És dir, i entonces jo pense que igual que jo, que el seminarista, que molta gent, esta companya, ha tingut que lluitar per a realitzar-se, les dones que heu parlat, les monges que estan sent violades per retors, i que no poden eixir d'ahir, perquè no tenen ja arguments com el retor este. On vaig jo a vendre cacau i tramús? La pregunta, Manolo, és, no creus que darrere del poder de l'Església hi ha un també poder econòmic de l'Església? Per exemple, el celibat, això és clau per resoldre aquests problemes, però, clar, eliminar el celibat és un problema econòmic també. Un retor que estiga i que tingui una família de 2 o 3 fills, té que alimentar-los i la casa serà la d'ella, no la parròquia. Vull dir que hi ha un problema econòmic. No creus que darrere de tot hi ha un problema econòmic també? I si és este poder el que està condicionant la realització? A veure, aquest plantejament que tu fas també està en l'obra. En el tema del poder se planteja el poder real de l'Església on està? No està en el papa. De fet, s'insisteix moltes vegades, sinó està en la cúria. Eixa mena de monstre sense rostre, molt de Hobbes, molt d'aquella cosa d'un poder que ningú sap què, però que és el poder eficaç, és el poder que realment controla, fa i desfà, posa i lleva. Això a nivell superestructural. Després, a nivell concret, el personatge que tu parles, que és un amic de Lucho, del xaval. Claro, este xaval, simplement és un funcionari de l'Església. La seva fe, això ho diu a més, la seva fe més o menys se la pot creure o no, pot defensar-la o no. Ell diu, si l'Església no existira hauria que inventar-la, perquè en principi ha donat possibilitats a gent com jo.
diu el xaval. Però ell és un funcionari de l'Església i tu i jo sabem que n'hi ha massa funcionaris de l'Església i pocs, o molts també, no diré quan, perquè com diria ella no és una qüestió de quantitats, és una qüestió de saber qui més, qui menys, però seguidors de l'Evangeli seria un altre tema. Això que tu dius, és dir, dius jo estime a tots però no estime a ningú, perquè no me deixen tampoc estimar a ningú en concret. Bé, este xicot accepta ser funcionari de l'Església, diu jo m'he preparat per això i vull ser això, i arriba a bisbe. Jo ho deixo ahí i ja està. Per tant, això. Després, la tercera qüestió econòmica se planteja també molt en la funció, sobretot al principi, després, se planteja molt el tema econòmic. I la raó per la qual l'Església utilitza els diners, insisteix, és perquè té que pagar seguretat social, té que mantenir tot l'aparell, perquè és una estructura d'estat. I ja saps que és una església que s'ha muntat sobre un estat, el tema del poder. I això és un dels grans problemes. Com aconseguim o com aconsegueixen, és igual, que hi hagi un estat que no siga un estat pròpiament dit. Això sembla una miqueta difícil. Per això insisteix que a mi em servia molt el fet de plantejar tota aquesta problemàtica que és europea i és universal, si voleu, però que centrant-la en el Vaticà no era només una qüestió de més o menys religiositat, etc., sinó precisament una metàfora, cosa que jo no sé si... una metàfora del que està passant realment en el món. Per tant, jo estic d'acord amb tu. Ara, que el problema de siga aquest no ho sé, perquè jo crec que el tema del celibat no va en aquesta línia. Jo penso que a l'Església li va molt bé tindre un exèrcit de cèlibes que després faran el que faran, com tots sabem que fan. No tots, però molts ho fan, i ho sabem. Una església de cèlibes que el tenen ahí. De fet, per exemple, com està muntat en Orient, en Orient se poden casar i no passa res. De fet, els molts anglicans que se passaren quan se van acceptar el sacerdoci homosexuals en l'església anglicana, molts se passaren al catolicisme i estan casats i no passa res. Per tant, què passa? És un problema de principis que l'Església, jo crec que ha tocat malament. I després una cosa que jo crec que també és important que tinguem clar parlant de la llibertat d'expressió. Jo crec que sí que s'ha de dir llibertat d'expressió, perquè en el fons la llibertat d'expressió és la llibertat de la consciència. Per a mi això és fonamental, és la llibertat de la consciència. I tu i jo sabem que ens van educar en que la consciència és inviolable. Després la violaran, però la consciència és inviolable. Per tant, la llibertat d'expressió és intocable, a no ser que fem animalades, com ha assenyalat molt bé abans el jutge. Però mentre no fem això, és inviolable. Jo d'això estic absolutament convençut. Per tant, la relació entre llibertat d'expressió i llibertat de consciència, per mi, és fonamental. Bona tarda. Jo volia contar dos o tres cosetes. Una, casualment, una anècdota estúpida, si voleu, però ahir per la vesprada anava a un acte d'homenatge d'una persona que havia sigut molt volguda sentir en una cafeteria, en una terrasseta, i al costat hi havia dos xicots parlant sobre temes d'història, parlaven de l'Església, i un li deia a l'altre: a que no saps per què lo del celibat va així? Jo crec que és del Consell de Letran, si no me va mal la història. Diu, doncs això va passar perquè els bisbes que tenien el poder, quan la cúria se casava, tenia fills, i els fills heredaven. I per evitar això, pegaren el tall. Ho conto perquè ahir va ser una casualitat que ho vaig sentir, potser és una tonteria. Però després, realment quan vos veig a vosaltres, jo Manolo el conec molts anys, i no pensem igual en moltes coses. Jo segurament seré catòlic de naixement, però soc ateu avui en dia, no tinc ningú problema en dir-ho. Però a gent com Manolo, a mi que no me la toquen, ho tinc clar. Però sentint-vos parlar me sortixen una sèrie de dubtes, perquè la Iglesia és tan civilina, és tan rococó, tan això que dius, és que si gent com vosaltres no se reclamareu catòlics, la cúria i el poder vos tindria que inventar. No sé si està clar el que vull dir. Vos tindrien que inventar perquè en el fons no dic que els justifiqueu, que no vull entrar en aquesta dinàmica perquè seria absurdo, perquè seria anar contra els sentiments que teniu, que són respectables i a més molt honorables. Això se pot fer també en els magistrats progressistes, no? Sí, se pot fer en tot, però el problema és que quan jo pertany a un club X
i no m'agrada el que fan, m'acusen de dir, pues no estigues. Però això no passa a l'Església, perquè és una manera de, saps, tot està ahí engominat i tot està ahí, i en fi, i és una qüestió que me xoca molt. Com és possible que front a el que ha dit la xica aquella, que a mi me commociona, quan sent que això me commociona, que tots els dies tot el món ho ha pogut veure en el seu poble, que tot això ho aguantem i ho soportem. I entonces pues, me xoca, que jo vos apreci molt, donaria el que fora per vosaltres, però és que me costa molt, collons, de veure això. I després, aprofitant que el Pisuerga passa per Valladolid, així no falten 7 o 20.000 jutges? A nivell de l'Estat no falten 7 o 20.000 jutges per tenir una mitja europea? Ho dic ell, perquè podrien treballar millor. 7 o 8.000 jutges que fan falta. On estan? Per què tant de rotllo no esteu tots els dies demanant això? això? No dones idees que són els que més cobren. Res més, gràcies. Jo, al fil de les dues últimes intervencions, sobre el tema de l'estructura global de l'Església i de la seva actitud davant de determinades coses que són qüestionables. Jo sí que he vist l'obra, la vaig veure el divendres, i, sense fer spoiler, per als que no l'hagin vist, això no és ni una paròdia, ni una sàtira, ni una burla, ni res que se li pugui semblar. És exactament tot el contrari. Amb tot el respecte per les sàtires i les paròdies, que a mi em semblen molt respectables. Però l'obra no és això. L'obra és una crítica dura, fonamentada, justificada i raonada, entre altres coses, de la pederàstia i l'actitud de la jerarquia i de la corrupció econòmica dins de l'Església. Crec que més seriosa ja no pot ser l'obra sobre la matèria. La pregunta és per què pot hi haver gent dins de l'Església que li moleste que es facin obres així? És una pregunta pertinent. Per què algú se pot molestar davant de crítiques sobre fets documentats, tan documentats que estan mostrats, les seues fonts estan mostrades. Però vull dir que la mateixa obra, les fonts, la bibliografia, podríem dir, forma part de la mateixa obra. I jo crec que això ens porta una mica al que són les estructures de poder, dic per les dues darreres intervencions. Deia Ferrajoli que qualsevol poder que no té límits acaba convertint-se en un poder salvatge, és el que acaba arrasant i passa per damunt de tot. Per això els estats de drets moderns tenen mecanismes de separació de poders, de pesos, de contrapesos, d'espais de vigilància institucional. Això en l'Església pràcticament no ha existit, i és més que un estat, és un estat mundial, podríem dir, és una organització que ocupa tot el planeta i que té unes concentracions de poder enormes i que no actua davant dels abusos que es produeixen, siga front a menors, siga de la mateixa gestió econòmica de la pròpia institució. No té espais com els que puga tindre una societat democràtica de contrapès. És com una espècie de gran dictadura, encara que el nou papa intente modificar-ho. Això és molt complicat. Jo vull ser fins i tot comprensiu. A pesar d'una actitud crítica, jo també puc entendre una part del problema. Estem parlant d'una institució que té prop de 2.000 anys, amb una implantació universal que es manté en unes estructures en gran part gràcies a la seva ortodòxia. Jo també entenc que aquests canvis, toques una peça, igual se'n va tot pels aires. Que també aquests problemes tenen una explicació de conjunt per què aquesta uniformitat, per què aquesta ortodòxia, per què aquesta falta de reacció davant d'actituds obertament delictives, per parlar clar, perquè els temes de corrupció no són un problema espiritual, ni el tema de la pederàstia tampoc és un problema pròpiament de tipus religiós, és una altra cosa, és una situació d'abusos de poder claríssim. I la meva reflexió és això, és a dir, que tampoc és fàcil que una institució de les característiques de l'Església Catòlica puga reformar-se sense que això tingui unes seqüeles internes també importants. Per això, jo, sense ser practicant o catòlic, soc una persona amb inquietuds religioses a nivell general, però des de fora entenc que qualsevol papa, no sé si Juan XXIII haurà pogut dur, si haurà vist com anys, una reforma estructural de l'Església, va poder posar unes bases, però tampoc crec que siga fàcil per al millor papa que pugui existir fer aquestes transformacions que en l'obra s'apunten. Jo sí, intentaré contestar ara. Anna, a veure, tu estàs plantejant una cosa que ja hem parlat.
jo penso que una de les coses fonamentals, almenys a mi m'educaren així, i a Paco també, Paco Gramache, és la crítica. O sigui, la capacitat de crítica, la llibertat de la consciència, la llibertat d'expressió, això és fonamental. Això és un nucli bàsic que a mi me van inculcar d'una forma molt sòlida, molt sòlida. I curiosament, per banda d'un rector, el rector Rodilla, no sé si n'hem sentit parlar, suposo que no, que era un home molt particular, molt particular. Ell me contava a mi que ell havia alçat el vaixell, que ell estava de pàter en el vaixell aquell, en la Guerra Civil, ell havia alçat a tota la gent que treballava allí, els havia alçat per unir-se al moviment nacional. O sigui que era un personatge molt particular. Per altra banda, ell era molt amic de la Ina Entralgo i d'una tercera. O sigui, era un home molt contradictori. Jo sempre he dit, i m'ho he sentit, i a més ho he escrit, que era un home shakespearià. O sigui, era un personatge shakespearià, era un home ple de contradiccions, com un Macbeth, com un Hamlet, com personatges que són grans personatges. Va estar 30 anys en el seminari sent el gran educador, i a més, abans havia estat en el Col·legi del Patriarca i va educar a tota aquesta gent, a la Ina Entralgo i a tota una altra sèrie de gent. Per tant, és un personatge molt particular, però sí que tenia dues coses clares. La primera, els seus seminaristes havien de ser els més cultes del món. Això ell ho tenia claríssim, i de fet en tots els seminaris d'Espanya es rezava per nosaltres. No diré per quins motius, perquè eren banals, però clar, jo diria això, per què ho feu? I la segona, l'esperit crític i la inviolabilitat de la consciència. Milers de vegades, bueno, milers és una forma de dir, moltes vegades me va dir, l'Església, ho diré en castellà per reproduir les seues paraules, no debe hablar tanto del sexo. Eduquemos las conciencias y dejemos a los esposos tranquilos en sus alcobas. Ell parlava així. Bueno, ell ho tenia això claríssim, ho tenia claríssim. Per tant, jo penso que sí que és possible, és a dir, perquè, bueno, jo personalment, a mi em fascina la figura de Jesús, a mi em fascina, jo llisc els evangelis i em fascina, me continua fascinant, perquè trobo que és una figura realment fascinant. I si mirem a més des del punt de vista literari, és a dir, front a tots aquells grans herois de la literatura grecollatina, doncs ve un senyor que és un pacifista, que no li interessa per ara la guerra, que reivindica les dones, etc., que reivindica els esclaus, que no té res sabor en tot aquell món. I aleshores això és molt interessant, aquest xoc, per exemple, que jo crec que és una de les coses que fascinava també a la pobra gent. Per tant, és una figura fascinant. Això significa que jo estaria d'acord en tot el tinglado que s'ha muntat al voltant d'ell? No, de cap manera. Per tant, jo no estic a favor d'aquest tinglado perquè, com insistís, és un tinglado de poder més que de santedat. I ja hem parlat abans i l'obra això ho denuncia molt. Pot ser en la visió, i no estic absolutament en contra de la visió que s'ha fet perquè jo l'he aprovada i jo l'he defensada, bueno, per interessos cada un té una visió. Pot ser el tema poder queda una miqueta desequilibrat, però bueno, és un gran espectacle, segur que ho passareu molt bé i aquests punts estan en la funció i els teniu també en el llibre que, entre altres coses, està editat per Alfons el Magnànim. Per tant, aquesta seria la meva resposta. Això jo crec que és fonamental, m'entens? I si no tenim aquest esperit, algú m'ha dit, molta gent, que valent ets. No sóc valent. I tu ho saps, tota la vida he fet el mateix. I alguns dels que me coneixeu de tota la vida, doncs és igual. L'any passat, quan denunciaven, com ha dit molt bé el Joan Carles, quan denunciaven tot el tema de l'ascensió dels neonazis, etc., també diuen el mateix, vindran a pegar-te. Bueno, doncs que vinguen i peguen, jo no vaig a defensar-me, què vols que pegui? En el bolígraf, no sóc incapaç. Per tant, bé, l'important és tenir una actitud davant la vida i uns valors sòlids. I jo això sí que els he rebut. De fet, jo vaig tindre enfrontaments molt durs amb el rector. I puc dir que quasi quan el tiraren és per culpa d'una obra de teatre que vaig muntar jo allí. O sigui, no exactament, no hi ha una relació causa-efecte immediat, però sí. Perquè vam muntar un espectacle qüestionant tota la vida del seminari, qüestionant l'internat i qüestionant el tipus d'espiritualitat que se'ns donava. Estava encara el senyor Cañizares. Jo me'n recordo d'ell en un racó amagaet, era una boleta. Vol dir,
que això és fonamental, l'esperit crític és fonamental. I en aquest sentit jo penso que s'ha de ser valent. El mateix que elles i jo, i tots hem de lluitar perquè la qüestió de la dona, no solament en la societat, en l'església, en tot arreu, siga ja paritària, que ja n'hi ha prou, ja n'hi ha prou, no? És una miqueta cansat. I, bueno, aquestes serien les meves raons. Jo voldria només dir un poc que al voltant de lo que dies, no? Que en estos moments estem en un fort moment de canvi, ho sabem ben bé, no? I que jo crec que el tema religiós és més que mai, sempre ha estat, però és més que mai un tema també públic, polític, i que ja sobrepassa la pròpia, no sé, estructura de l'Església. És un tema tan polític que es pot matar i es poden fer burrades en contra d'una persona que és creient o que no és creient. I pense que no hem estat, les persones que hem rebut formació cristiana, no hem tingut una pedagogia al voltant de lo polític i que la religió és política. No vull dir que siga poder, sinó que moltes vegades és lluitar en contra d'aquest poder o d'un poder abusiu. Totes les persones tenim poder, però n'hi ha un poder que és un poder sistèmic i que mata. I ara estem rodejats de molts poders que estan matant, no solament estan matant vides, sinó que estem matant el planeta i que és moment de manejar-se, però manejar-se pensant, el que tu dius, el mantindre una actitud crítica. I per això pense que és molt bo que tinguem debats com aquests, que siguin debats per fer, de dur aquesta crítica a la societat i de dir això no és un problema que s'ha acabat, no és un problema únicament eclesial, però sí, tant de bo, les persones que són creients o que som buscadors espirituals. Jo crec que és moment de l'espiritualitat, perquè sense tindre uns valors, sense tindre uns principis, sense tindre alguna cosa en què creure, primer és molt difícil alçar-te pel matí i tampoc tens massa clar al voltant de qui vols estar o de qui te vols rodejar o quines són les idees per les quals vols continuar. No m'agrada gens la paraula lluitar, però sí que estem en un moment de recolzar-se i de construir una situació nova. També ho diu el papa Francesc, que no és que siga jo, però sí que m'agrada molt, però l'última encíclica del papa Francesc diu: qui pense que estem fratelli tutti, que podia haver aprofitat per a dir fratelli sorelli tutti, o persones tutti, no sé, però ha agafat una expressió de Francesc, de Sant Francesc. Però sí que és un moment en el que diu, qui pense que estem en el mateix món que estàvem, està completament errat. I per tant jo crec que a tots nosaltres és el moment d'espentar cada un en el lloc que estiga, perquè el món sigui un poc més just i perquè crec que molts d'aquests valors sí que ve no únicament del poder judicial o del poder no sé què, sinó que ve també del món de l'ètica, de quins valors, de quins principis, i les religions sí que serveixen per això, les religions i les espiritualitats. De tindre uns principis de dir, d'espentar, o per almenys de proposar uns horitzons que crec que ara mereixen la pena, que ens unim per acostar-se a això, perquè els fascistes estan ahí, el món del fascisme, i crec que això sí que és un perill. Algun comentari més? Algú més i anem tancant. Molt breu. El tema religiós és un tema polític i se'n parla poc de què està passant en l'educació de la religió. En els col·legis tant privats com concertats com públics. I el que sí que és cert és que la religió marca un element a l'hora de triar col·legi per a moltes famílies. Això està claríssim. En aquest sentit, jo crec que una cosa és donar religió associada a l'adoctrinament i una altra cosa és donar religió com a història de la religió. Per cert, no caldria existir aquesta assignatura si se dona la filosofia en el sentit més ample de la paraula. Per això una practicia era una part de la meva intervenció. La segona, tornant a lo de que el Pisuerga pasando por Valladolid, pues no es la primera, no es molt habitual, almenys jo no ho he vist, estar en una persona que soy professora de teologia. I la pregunta és molt directa. Pot ser una persona agnòstica o atea professora de la Facultat de Teologia? Contesta jo.
Si vols contestar jo, Que en estos moments hi ha persones que en la facultat donen algunes assignatures que no són pròpiament creients, o per almenys una facultat de teologia no tindria que demanar-te quin és el teu parer religiós. Però estem en la facultat de teologia de València, en un estat com el que tenim, una facultat que depèn de l'arquebisbat. I en una conferència episcopal, perquè les facultats de teologia no haurien de dependre d'un arquebisbat. Haurien formar part de la facultat pública, com passa en Alemanya o com passa... De la universitat. Sí, en la universitat pública. Sí, jo, si em permet només hi ha una coseta. En l'obra també es defensa molt la separació del creient i l'ètica. És a dir, en un moment determinat, no cal explicar, s'insisteix molt en el fet que el fet de ser ateu és tan vàlid com no ser ateu. I per tant, el fet de ser ateu no vol dir que sigues més roïn ni més pervers ni tal, coses que s'han dit i encara es diuen. O sigui, que desgràcia ser ateu, que desgràcia o no. O que desgràcia ser creyente, pues mire, a lo mejor sí. Enteneu? O sigui, per què? Perquè s'han confós, jo crec que massa termes. L'ètica, el bé, el mal, en un sentit exclusivament d'un tipus de teologia, que és, per exemple, la teologia del papa Ratzinger, jo la critico molt, etcètera. Vull dir, s'han confós tantes coses que realment hi ha molta feina a fer. I una persona que es diu, i a més té tot el dret a dir que és atea, no té per què ser més roïn que el senyor Cañizares, que se supone que Cañizares, Rocco Varela volia dir ara, però en fi, que se supone que és uno de los estamentos o de los pilares de la religión católica en Espanya. No, tot això és mentida. I clar, plantejar tot això és complicat, però bé, algú ho ha de fer. Comença jo, espero que continuï la gent, perquè són coses elementals, però jo crec que molt sanes, molt higièniques i que ens fan falta. Ens fa falta aclarir conceptes també, i el teatre també pot ajudar, no és la seva funció fonamental, però el teatre pot ajudar precisament a això. Jo sempre parlo que el teatre, més que per entretenir, que també, és sobretot per a divertir. És a dir, donar una versió diferent, l'altra versió de les coses. I això també és entretenir. Això és sobretot crear espectacles, crear el món de l'art. L'art és transgressió. I si no ens animem a transgredir, jo crec que no arribarem a ninguna banda. Així tot fem el que podem. Moltes gràcies a vosaltres tres, moltes gràcies per estar ací en aquestes situacions. Només dir-vos que el que no hagi vist l'obra que la vaig a veure i sobretot que la cultura és molt segura. Així que bona vesprada.